Bona tarda a tots i gràcies per estar aquí. Ja que acabem de posar un spot que de moment és il·legal, igual que aquest acte, així que encara més benvinguts, diputat, conseller, alcalde i regidors, amics i amigues. Avui arrenquem la campanya pel sí de la Conca de Barberà. Aquest acte està organitzat conjuntament pels partits polítics de la comarca, Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, CUP, FIC i per l'Assemblea Nacional Catalana. Estan sent uns dies intensos, tant al carrer com al Parlament. De fet, també són dies molt didàctics, ja que hem après paraules com filibuterisme o també equidistància. Bueno, en fi. Cada dia apareixen noves notícies, però nosaltres estem aquí, d'una manera tenaç, amb il·lusió, esperança i determinació. Aquesta campanya es tracta de dir adéu, adéu per dir hola. Hola a un país anomenat Catalunya. Hola a que es vagi a favor dels ciutadans. Hola a tenir oportunitats millors per a tothom. Hola a una república on la cultura de l'esforç i el treball sigui prioritària. Hola a un país nou que sigui referent pel sud d'Europa. Tenim tantes benvingudes? Avui aquí entre nosaltres tenim representants de moviments d'esquerres, CUP, Demòcrates de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, Partit Demòcrata Europeu Català i Assemblea Nacional Catalana. Per començar, rebem a Josep Maria Vidal, de Moviment d'Esquerres Més, arquitecte i editor. És membre de la direcció nacional d'aquest partit, sorgit dels socialistes sobiranistes que van deixar el PSC. Bona tarda, conseller i autoritats carallades, conquenques i conquens clandestins i ciutadania abduïda en general. Les primeres paraules crec que han de ser pels diputats valents, pel govern i pels ajuntaments, que són, en primera instància, els que faran possible que el pròxim dia 1 d'octubre decidim votant. Ja ha començat la campanya del sí, però tots sabem que la campanya del no ja fa dies que ha començat. I ha començat sense ni cartells, amb cartes amenaçadores i amb el 100% del temps a les telenotícies, a la ràdio. O sigui, per tant, una campanya completament no gens equilibrada. Com ha dit la companya, parlo en nom de tots aquells que se senten catalanistes i que alguna vegada han votat opcions socialistes. Veiem que actualment el socialisme català oficial, el PSC, no representa ni el socialisme ni el catalanisme. On és l'herència del municipalisme i el socialisme de Pasqual Maragall? Tenim una primícia i un missatge pel Miquel Iceta. El socialisme sobiranista està al Parlament, està als ajuntaments i està al carrer. I també tenim un missatge. Iceta, deixa de coaccionar els alcaldes socialistes que volen deixar pensar i decidir i votar els ciutadans. Els càrrecs públics estem per això, per permetre que els ciutadans decideixin i votin. I hem d'estar disposats a que la ciutadania els interpel·li. Per què som aquí, si no? Per escoltar els ciutadans. Des de Més Moviment d'Esquerres, diem sí al referèndum, un sí clar, convençut a la independència. No us enganyeu, Espanya no és reformable. Ho vam provar amb l'Estatut. Un cop que el vam aprovar i el vam votar, perquè ho vam votar amb un referèndum que tenia totes les garanties, el Tribunal Constitucional el va canviar. Ens estan demanant garanties aquells que van fer un referèndum amb garanties i no li van fer cas? O sigui, quines garanties ens estan demanant ara mateix? Acaben de confiscar 100.000 cartells oficials per la campanya. Però és que jo entenc que amb la publicitat que estan fent, jo penso que no hi ha ningú que sàpigui, que no sàpigui que el dia 1 s'ha d'anar a votar. O sigui, que els cartells, cap problema, perquè la propaganda supletòria, els cartells ja ens l'estan fent ells. Al cap i a la fi, ells no tenen cap projecte per Catalunya. Cap.
No us enganyeu, ni el federalisme que proposen uns té la majoria ni al Congrés, ni cap altra opció té majoria al Congrés. No tenen cap solució, ni cap projecte. Només tenen una cosa ficada al cap: tapar-nos la boca a tots els catalans, perquè això és el que realment els incomoda, perquè veuen perillar el que per ells ha estat un status quo, mantenir el seu poder i mantenir una Espanya tancada de mires. I a sobre ens demanen garanties. Si amb tota l'artilleria que han desplegat l'Estat al final votem, aquest referèndum no només tindrà garanties, sinó que serà un referèndum fort, vàlid i plenament democràtic, perquè la fortalesa li donen les institucions, la validesa li donarà la ciutadania i la democràcia li donarà la participació massiva del dia 1 d'octubre. Què farem el dia d'octubre? Votarem. Doncs a votar amb més ganes que mai. Visca Catalunya Lliure. Seguidament tenim Carles Prats, de Demòcrates de Catalunya, diputat al Parlament de Catalunya. Bona tarda a tots i a totes. L'any 2010, la sentència del Tribunal Constitucional va posar de manifest que Espanya era un estat totalitari, on valien més el vot de 12 fatxes nomenats a dit que el vot de tot un poble. Davant d'aquesta humiliació, s'inicien 7 anys de grans mobilitzacions per recuperar la plena sobirania. I el 27 de setembre del 2015, el poble de Catalunya escull massivament un Parlament independentista. Durant aquests darrers 18 mesos, i després de no haver-hi cap possibilitat de pacte amb l'Estat, i per tal de seguir donant resposta a la voluntat democràtica de la majoria dels catalans, s'ha proposat organitzar el referèndum, que ja el tenim a tocar. I ara, després de 300 anys, tenim l'oportunitat de decidir si volem recuperar la plena sobirania o resignar-nos. Resignació o ruptura. El Parlament i el Govern han fet les lleis del referèndum i transitorietat que donen plena cobertura legal a la contesa de l'1 d'octubre. Cobertura legal des d'un punt de vista internacional, espanyola, reconeguda l'any 77, i catalana. Dos referències molt bàsiques sobre el referèndum. Primera de tota, insistir en que és 100% legal. Votar sols és il·legal en estats totalitaris i feixistes. I segona referència, no existeix mínim de participació per fer referèndum, per fer legal el referèndum, com no va ser per aprovar la Constitució espanyola, ni l'europea, ni l'Estatut de Catalunya, perquè tan democràtic és anar a votar com no anar-hi. I un sol vot més a favor del sí implicarà immediatament la declaració d'independència del poble de Catalunya. Els que estem aquí segurament estem tots a favor de la independència i actes com aquests són molt importants per mantenir-nos mobilitzats, donar-nos confiança a nosaltres mateixos i també per dotar-nos d'arguments de cara als indecisos, al sí i també de cara a aquells que no són al·lèrgics a votar. Tinc 3 blocs de 6. El primer bloc és pels més esgotats, per aquells que es volen desfer de les cotilles que ens imposa l'Estat espanyol, les cotilles que ens afecten a la butxaca, a la qualitat de vida, com l'espoli fiscal, l'atac constant a la nostra llengua i cultura, el maltracte amb la política de beques per als nostres estudiants, les mancances en trens, carreteres, aeroports, la impossibilitat de desenvolupar la plena capacitat normativa en l'àmbit fiscal, el treball, la seguretat social, les pensions, i per no haver de lluitar constantment amb el Tribunal Constitucional en aspectes tan bàsics com el dret a l'habitatge o la pobresa energètica. El segon bloc del 6 és per als més exigents i pels més crítics, i aquí jo m'incloc en l'apartat de més crítics. Cal que fem una república radicalment democràtica. Hem de fer un estat nou que no mantingui cap
dels vicis de la matriu espanyola. Una república on hi hagi una separació de poders de veritat, on mai es pugui perseguir la llibertat de pensament, expressió, com la que estem patint aquests dies. Una república que repensi el model d'administració, de distribució territorial, d'infraestructures, d'educació, que trenqui la concentració de les oligarquies de poder, tant de dretes com d'esquerres, que trenqui amb la partitocràcia, que asseguri la igualtat d'oportunitats per a tothom, que també en política, que fomenti la participació ciutadana, la iniciativa social, l'emprenedoria i també en l'àmbit de la política, sobretot establint sistemes electorals que permetin la participació directa dels ciutadans. I que generi, i sobretot també una república que generi riquesa i que la distribueixi equitativament. Que consideri immoral la riquesa material obtinguda a costa de la dignitat de les persones i de la sostenibilitat del medi. I on no es permeti el maltracte animal, que ens orienti cap a una economia basada en el coneixement i que la nova república tingui tolerància zero amb el frau fiscal. En definitiva, un estat digne al sud d'Europa. I el 6 pels més moderats. Doncs ho estem vivint aquests darrers dies. Cal votar sí per tornar a defensar drets més bàsics de la democràcia, com la llibertat d'expressió, pensament, publicació, reunió, etc. Malgrat l'estat espanyol vulgui confrontar a nosaltres, els catalans, amb altres pobles de l'estat, això no va de lluita de pobles. És una lluita entre el poble i el poder d'un estat totalitari, a les seves acaballes. Avui el fiscal general de l'estat ha dit que els catalans estem abduïts. Els catalans estem farts de ser humiliats, estem cansats de ser independentistes. Senzillament volem ser ciutadans normals en un país normal, on, per exemple, els jutges i fiscals no estiguin a les ordres de les oligarquies, sinó que treballin per defensar els drets dels ciutadans, drets tan bàsics com el dret a vot. Els propers 15 dies, companys i companyes, donem-ho tot, perquè estem davant d'una oportunitat única i, a diferència d'altres cops, a la història ara sols depèn de nosaltres. Ara tenim l'oportunitat de deixar de somiar com seria una Catalunya independent i si anem tots a votar massivament a l'1 d'octubre podrem fer-la realitat. Visca Catalunya! Ara rebrem a Edgar Fernández, nascut a Reus i tècnic en la integració social, actualment regidor a Reus per la CUP. Molt bona nit, gràcies per haver-me convidat. És obvi que la sala fa goig, però és que sembla que el passadís també, perquè hi ha més gent fora amb el cap així, per tant, crec que primera victòria. Abans de començar, he de dir que és evident que el calendari i les agendes apreten, però crec que avui els ponents no fem justícia, no hi ha cap dona i crec que es mereixen el reconeixement, ja que no ha pogut venir-ne cap, perquè hi tenim moltes dones que són paret mestre en aquest procés. Us diria que moltes gràcies per ser aquí, però no m'agradaria que això semblés cap formalisme, més que res perquè quan agraeixo la presència ho faig principalment pel significat de dignitat, de valentia, d'unitat, de responsabilitat i de la fermesa que estem demostrant com a poble català davant d'aquest embat repressiu, intimidatori i antidemocràtic de l'Estat. Algú, o abans ho comentàvem, algú vol fer creure que ara mateix estem fent un acte que és il·legal simplement perquè volem saber com volem el nostre futur, volem saber si volem ser un poble lliure, un estat independent, en forma de república, o volem seguir sent espanyols. Això sembla ser que ara és il·legal. Em preguntaria, no sé si val molt la pena, però em preguntaria de quina màquina del temps deuen haver sortit,
però més aviat crec que és que estan allà on eren, en aquella època on podien fer judicis sense garanties, judicis sumaríssims, on la sentència estava ben escrita i ben signada just abans de fer el judici. Crec que allà és on es troba la part més fosca de l'estat espanyol. Per tant, insisteixo, gràcies per venir. Mirin, aquests dies s'estan fent grans discursos, s'estan posant els punts sobre les is, s'està demostrant que som un poble amb molts i molts recursos, els propers dies encara ho demostrarem molt bé, i estic ben segur que avui també en veurem més d'un. Us he de reconèixer que vinc d'una cultura política on fer grans discursos, parlar davant de tanta gent, no vindria a ser el nostre fort, no és que estiguem acostumats, de fet, crec que no sé si volem arribar-ho a fer. I m'he pres la confiança de, més enllà de fer un discurs molt polític, molt ideològic, fer-vos algunes reflexions. De fet, la primera reflexió que us vull fer és una que una dona la setmana passada ens va fer a Reus en un debat i ens va dir que ella creia que el punt dèbil que tenim els independentistes és que no estem explicant ben bé com serà la República el dia 2. Allò, tot això que tu ens estàs dient, on ens hem d'agafar? Per què haurem d'estar millor? I diu, a més, és que no esteu combatent el discurs de la por de l'estat espanyol. No? Sembla que el dia 2 aquí hi haurà un apocalipsi a Catalunya. I vaig pensar, ostres, com aquest apocalipsi, com podria ser? No? Com... A què pot ser que passi el dia 2? Per exemple, un sistema judicial, el dia 2 declararem la independència i tindrem un sistema judicial fet a mida que és herència d'un estat franquista, per exemple, d'una dictadura. Podrem tenir un sistema social que permeti que la gent es mori cremada a casa seva perquè li han tallat la llum, perquè sembla que deu diners de la seva factura a l'elèctrica en qüestió. Potser aquest dia fatídic, apocalíptic, tindrem un estat que anteposa els interessos econòmics de quadre, que no passa les necessitats i a la vida de totes les persones, o fins i tot, imagineu si podria ser apocalíptic, que podríem arribar a viure en una república on les forces de seguretat persegueixin impremtes, entrin a mitjans de comunicació o persegueixin alcaldes perquè volen que la gent decideixi el seu futur. Realment, no sé si estem dient ben bé als catalans on volem ser, el que sí que crec que està claríssim és d'on venim i d'on volem fugir. Però tot i aquí hi ha una segona resposta que és què serà la nova república, realment, no ho hem explicat. Però si no ho hem explicat és precisament perquè això ho farem mitjançant un procés constituent i podrem decidir conjuntament, que no sé qui d'aquí ho ha pogut fer, jo us dic jo que no, però podrem decidir com voldrem que sigui el nostre sistema judicial. Podrem decidir, disculpeu, com hauran de ser les nostres lleis, com volem que siguin les polítiques socials. Voldrem saber quins interessos posem per davant de tot. I el més important, no haurem de perseguir a ningú, absolutament a ningú, ni amenaçar perquè pensi diferent a nosaltres. A la nova república, si em permeten la broma, jo crec que hi haurem d'acollir tothom. Tothom podrà tindre un puesto, fins i tot el pare, el fill, però sisplau, espero que no l'espíritu Franco. Però aquí encara hi ha una cosa més a dir, pel qual crec que hem d'insistir en que tothom vagi a votar el dia 1 d'octubre i sobretot que voti que sí. El segle XXI, si em permeten que li doni una mica més d'intensitat al debat, el segle XXI està cridat a ser aquest que Europa acabarà amb els estats-nació. Aquest moment en què gent que no coneixem, gent que no hem escollit, que sota la careta de la Unió Europea ens està dient què hem de gastar, com hem de gastar, què hem d'invertir, què podem dir i què absolutament no. I és un moment en què nosaltres, això que se'n diu pèrdua de sobiranies, nosaltres, el poble de Catalunya, hem agafat, hem sortit al carrer, hem dit, escolteu, vosaltres no sé com funcioneu, però nosaltres sí, nosaltres volem que hi hagi un govern que ens obeeixi. I en aquest cas ho hem entès. I el nostre govern s'ha posat al costat del poble, cosa que hem d'agrair, cosa que no passa enreu, enlloc d'Europa, i encara menys a l'estat espanyol. Per tant, per aquest motiu, pel poble que som, hem de votar que sí. I aquí és on ens trobem, i és on hem de posar l'accent. Us he dit que us volia fer algunes reflexions. També m'agradaria, des d'aquí, fer-vos alguna confessió que espero que sigui entesa com una mostra de molt bona voluntat des d'ara endavant. Som molts, jo el primer, que des del primer dia havíem tingut molts dubtes sobre el govern d'Artur Mas. Havíem tingut molts dubtes sobre el govern de Junts pel Sí. La tradició, la nostra experiència política militant, ens deien que estàvem intentant barrejar l'aigua i l'oli, que això acostuma a no anar gaire bé. Som els que no volíem acceptar un o Mas o Mars, no volíem. I som els que ara mateix diem que tot ha canviat i que li diem als alcaldes, al conseller, al govern de la Generalitat, vostès han posat la cara. Si no l'aparten, que estem segur que no ho faran, nosaltres, i espero poder parlar per tothom, posarem el cos i tot allò que sigui necessari. Per tant, a partir d'aquí...
Ja acabo. Desbordem l'Estat amb alegria i amb unitat, que ho sabem fer molt bé. Visca la Terra. Rebem a Ferran Civit, exmembre de la Secretariat Nacional de l'ANC i actualment president regional d'Esquerra Republicana a Catalunya al Camp de Tarragona i diputat al Parlament de Catalunya. Què, hi han entrat a l'impremta Requesens avui o no? Perquè em sembla que sabeu que has muntat una gincama a tot el país i aniran a tots els mitjans de comunicació, aviat a Ràdio Montblanc, a l'Espluga FM Ràdio, a l'impremta Requesens i a tot arreu, perquè això ho farem no només d'una manera democràtica, pacífica i inclusiva, sinó que a més divertida. Després de 300 anys que ens han amargat l'existència, doncs com a mínim nosaltres podem marxar amb un somriure. Ells potser marxaran una mica amargats, però com a mínim hauran fet turisme per tot Catalunya. Ja que vam tancar els quartels de la Guàrdia Civil de Montblanc, de l'Espluga, doncs escoltem, doncs que poden venir aquí a tastar els merlets, els carquinyolis, disfrutar de l'Odeó de Siurana, de l'Odeó Conca d'Barberà i d'un somriure de tots vosaltres, tots els que esteu avui omplint aquesta sala, els que ahir també va desbordar el Terra Corena i els que desbordarem tots els actes que hi haurà d'aquí fins a l'1 d'octubre, d'aquí fins a l'1 d'octubre i a l'1 d'octubre desbordarem les urnes, perquè això és un projecte pacífic, democràtic, participatiu, inclusiu, festiu, podem fer servir tots els adjectius possibles, però sobretot és democràtic. Democràtic. I amb això l'Estat espanyol no sap com encarar-ho. Perquè abans era allò, cap agressió sense resposta, però en aquest cas el que estem oferint nosaltres és cap agressió sense una cançó, com va passar a Valls. Cap agressió sense un somriure, cap agressió sense ironia, cap agressió sense intel·ligència. Però quan te falten l'ironia, la intel·ligència, la democràcia, doncs no saps com actuar. El company i també es plogui, el Josep Maria, deia que és irreformable. No sé si és irreformable, no hi ha res impossible a la vida, però el que està segur és que l'Estat espanyol, mal que em pesi, perquè tots tenim amics i familiars a Espanya, com a mínim li falta una generació. I espero que el que oferim nosaltres, fent una república catalana més democràtica i sobretot lliure, és que sigui un 2x1. No només sigui per fer la independència que ens mereixem de Catalunya, sinó que també serveixi per iniciar un procés transformador real a l'Estat espanyol. Perquè ningú es mereix estar sota el jou del Partit Popular, que és el partit més corrupte i caspós de tota Europa. Ningú es mereix això, ni nosaltres ni ells. Però clar, al final també cadascú té el que s'ha guanyat i nosaltres el que tindrem és una república guanyada a les urnes. Això ho tingueu claríssim. Sabeu que cada any aquí al costat es fa el Clicània, el Bricània i sempre hi ha uns diorames molt bonics. Me'n recordo doncs, des del 2012, quan vam fer la primera mobilització de la Diada organitzada per l'Assemblea, que per cert, ja estic jubilat de l'Assemblea, ja ho sabeu que ja des del 2015, que ja em van facturar cap al Parlament, ja estic retirat de l'Assemblea. Pagant quota, això sí, encara, i dormint també. Doncs us en recordeu que hi havia també uns diorames en el qual sortia gent mobilitzant-se, els clics allò fent manifestacions. Clar, l'any que ve, no coneix la propera edició, Pep, de la Clicània? El 12 d'octubre. Bueno, això sembla que encara que sigui assajat, allò de que els maques agafen... Vaig agafar algú del públic? No, això no. Us ho juro que no sigui el 12 d'octubre. Doncs clar, el diorama d'enguany quin serà? Per una banda, uns escorcolls policials i per l'altra, unes urnes plenes de paperetes. Ja sabem qui protagonitzarà una cosa, però el que protagonitzarà l'altre serà el poble de Catalunya. Perquè els meus companys que ho han comentat aquí, uns de poble, uns altres del camp, uns altres del Parlament, i després el Pere Grau, que també hi ha, també era del secretariat de l'Assemblea, nosaltres oferim democràcia. L'Estat espanyol què ens està oferint? Amenaces. Us han donat algun argument per quedar-nos? Us han dit, t'estimo, no marxis, queda't. Va, a partir d'ara, t'ho juro que canviaré. T'ho juro que baixarà la tapa del vàter. T'ho juro que baixarà la brossa. A què això no ens ho han dit? O sigui, això, Escòcia o Quebec, que han fet aquests referèndums en els últims anys, el Quebec l'any 80, el 95, o Escòcia fa 4 dies, escolta'm, els seus regnes, perquè, bueno, regnes perquè dic que anaves a una república, però realment com que és Commonwealth, la reina és encara Isabel II,
Doncs allí, els seus sistemes de govern, des d'Ottawa i des de Londres, els enviaven besitos. Els enviaven emoticones, quan encara hi havia els mòbils, els coixia així, allò de besitos. Però clar, els deien, escolteu, teniu tot el dret a decidir com voleu ser, però sisplau, quedeu-vos. Que si us quedeu, si era xauxa, si era festival, us tractarem millor, que després tot és mentida, eh? Perquè a Escòcia ho han comprovat perfectament, eh? Van anar els tres principals líders, els liberals demòcrates, que no tenen res a veure amb els demòcrates d'aquí, aquí presents, els laboristes i els tories, els conservadors, i després no van complir res. Però aquí l'únic que ens ofereixen és amenaces. Han creat un sistema nou. El que abans era el franquisme, el neofranquisme, podríem dir que és una amenàcia, que és el nou règim democràtic que s'han inventat allà, el nou règim polític, un sistema basat en amenaces. Perquè van enviant la policia, van enviant la Guàrdia Civil, però vosaltres us penseu que els que som aquí diputats, els que són aquí regidors o alcaldes, o els que estan a govern, marxaran emmanillats? No s'atreviran a fer-ho. I per què no s'atreviran? Perquè us tenim a vosaltres. I amb vosaltres farem la República Catalana, perquè vosaltres què fareu? Omplireu les urnes l'1 d'octubre, perquè l'1 d'octubre votarem i guanyarem. Visca la República! Rebem a Pere Grau, membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana, llicenciat en Dret, treballa d'advocat i ha sigut un dels ferms impulsors de la via del referèndum des del principi. Hola. Bona nit. Quin goig que fa aquesta sala. Escolta, jo ja no sé què dir perquè ho heu dit tot. M'han deixat només les escorrialles. Conseller, ho tindràs complicat, però segur que ho petes. Escolteu, jo sí que vull donar les gràcies. I vull donar les gràcies no solament a tots vosaltres, sinó a la capacitat que hem tingut com a poble d'imprimir seny a la gent que ens representa. Aquesta gent que està aquí, que és tan diversa ideològicament, renunciant a molta part de la seva pròpia ideologia, ha posat per davant de tot un benefici comú que els uneix i que ens uneix a tots, que és la consecució de la independència. I per això han aparcat totes aquelles guerres i guerretes que tenen i que tindran i que han de seguir tenint en una societat democràtica com la que volem fer en la República, però les han aparcat perquè tots es puguin posar al mateix costat, al costat de la gent. I com que ja quasi bé hi som, i com que no han deixat de provocar-nos i el que seguiran provocar-nos, jo vull seguir fent agraïments. Perquè tal com ha comentat abans el Ferran, ha parlat una mica del referèndum d'Escòcia, i recordeu que allà finalment van, bé, no els hi va sortir com tenien previst, i van voler atribuir la culpa, que potser la tenien, a la gent gran, a la por que finalment la gent gran va tindre a l'hora d'anar a votar, perquè es van pensar que, en fi, que les pensions, que la seguretat, que les garanties que el Regne Unit els oferia, possiblement allò que anaven a construir a Escòcia no els hi podia oferir. Aquí tenim la sort que això no és així. No és així per dues raons. Primer, perquè tothom sap que la manera de garantir les pensions és sortir d'Espanya pitant. I la segona és perquè si estem aquí, justament, a diferència de la pobra gent d'Escòcia, és justament gràcies a la gent gran. Ha sigut la gent gran que ens ha portat aquí. Han sigut els nostres pares i els nostres avis que van patir el que van patir i que van lluitar el que van lluitar per poder aconseguir, amb el seu sacrifici, que avui estiguéssim on estem. I com que estem on estem gràcies a la gent gran, també estic segur que la gent jove, que desgraciadament no hem sigut capaços de mobilitzar el que tots esperàvem poder-ho fer, i ho dic des del punt de vista de l'Assemblea, perquè aquestes festetes i aquestes cosetes que muntem des de l'Assemblea doncs no atrau a la gent jove. Però podeu estar segurs d'una cosa, en el moment d'aquesta gran revolució que estem portant a terme tots plegats i que materialitzarem el dia 1, els joves hi seran, perquè saben que els hi va el pa. I finalment un parell de consignes, un parell de reflexions. La primera és que volem
que tots vosaltres, qui ens representeu políticament, sapigueu que tots estem absolutament orgullosos de la feina que heu fet i que seguim confiant i seguirem confiant en la feina que heu fet la gent del Parlament, la gent dels partits i sobretot la gent del govern. I com ha dit el Ferran, estarem darrere de vostre, no solament per impedir que facin coses que siguin imperdonables i que no tinguin marxa enrere, sinó que nosaltres farem justament això, que la nostra protecció, la nostra mobilització estarà darrere vostre en tot moment, perquè tireu endavant el procés, perquè porteu endavant el referèndum i perquè apliqueu el resultat que és vinculant. I per això la gent, el dia 1 d'octubre, a 8:45 del matí, estarem fent unes cues espectaculars davant dels col·legis electorals. Perquè davant dels col·legis electorals passaran tres coses aquells dies. Una, segur, s'hauran de constituir les meses, i es constituiran. I pot ser, com passen, com sempre, en totes les eleccions, que hi ha algunes meses que no es poden arribar a constituir per aquelles persones que han estat designades com a presidents o com a vocals o com a suplents, pel que sigui, no s'hi presenten. De fet, a les últimes eleccions generals, la Carme Chacón va haver de presidir una mesa justament perquè els titulars d'aquella mesa no s'hi van presentar i ella va haver de quedar-se presidint aquella mesa. Doncs això pot passar. I per tant, tots nosaltres hi serem per garantir i assegurar que totes les meses electorals del país es poden constituir. La segona raó per la qual hi serem és perquè tot el món ens mirarà. Totes els televisors, les càmeres, els mitjans internacionals, la premsa, estaran pendents a veure si hem sigut capaços d'efectivament aquell dia posar les urnes. I aquella imatge correrà per tot el món. I hem de fer nosaltres que es vegi que res podrà impedir que aquesta imatge internacional que corre sigui la nostra primera victòria aquell dia. I la tercera raó és una mica més poca solta, si voleu. Però clar, és que pot ser que també n'hi hagi algun de poca solta que vulgui fer alguna tonteria. I allí estarà tota la gent per impedir que es pugui fer. Per tant, el dia 1 tots hi serem. El dia 1 tot estarà, perquè el govern ens ho posarà. I el dia 1, a les 8 de la nit, haurem acabat de construir la primera pedra, la darrera, la definitiva, el darrer esforç per construir la República. Visca Catalunya! Rebrem a Josep Rull, advocat i polític català, actual conseller del Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Molt bon vespre. Carai, que fort això. Molt bon vespre a tots i a totes. Com deia el president Macià, amb el cor obert a totes les esperances. És impressionant de veure tanta gent, gent tan diferent, que ens apleguem junts, dempeus, per aconseguir culminar el somni de la llibertat d'aquest poble. I permeteu-me que comenci posant en valor allò que el clàssic diria, glosem-nos. Glosem-nos com a nació. És a dir, quina gran nació que és Catalunya. 300 anys després, nosaltres, 303 anys després, i som com a nació i estem en condicions de recuperar la llibertat. El 12 de setembre de 1714 nosaltres érem un poble que estava condemnat a desaparèixer. Una nació que estava condemnada a desaparèixer com tantes nacions, malauradament, han desaparegut o han quedat simplement minimitzades en el context europeu o en el context del món. Érem una nació petita, som de fet una nació petita i vam perdre aquella guerra, malgrat la resistència extraordinària a ultrança dels homes i les dones que ho van donar tot per la dignitat d'aquest poble. Estàvem condemnats simplement a desaparèixer. Som una nació única perquè hi som, però hi som de manera molt diferent a com era aquella nació de 1714. De fet, som una nació pràcticament única a Europa pel següent.
per la nostra composició. Nosaltres som un país composat per gent que ha vingut de molts altres llocs. I aquí la pregunta que nosaltres fem no és d'on ve la gent, sinó on volem anar plegats. El 70% de catalans avui o ha nascut fora de Catalunya o té el pare o la mare que ha nascut fora de Catalunya. Això és el que genera perplexitat a Madrid. Jo a les nits, quan arribo tard a casa, necessito injecció d'adrenalina forta. Faig zàping i arribo a 13. 13 televisió. La televisió amiga. I aquella gent estan molt esverats, eh? I això és el que no entenen. Quina mena de composició, quina mena de país som. Recordo un dia que parlaven de David Fernández, de la CUP, justament. Hi havia un d'aquells personatges que deia «Però com ho puede ser si se llama David Fernández que pueda defender la independència de Catalunya?» Doncs aquest és el nostre èxit col·lectiu. La gent, insisteixo, d'orígens molt diferents que ha decidit que aquesta fos la seva terra, la terra dels seus fills. Una nació integradora, una nació que ha tingut en el seu valor democràtic, de comunitat, el seu principal actiu. Fixeu-vos, el 70% de la gent d'aquest país o ha nascut fora de Catalunya o té el pare o la mare que ha nascut fora de Catalunya. I el 80% de catalans avui vol decidir lliurement, pacíficament i democràticament el seu futur. I no hi ha cap expressió més extraordinària de sentir-se nació que voler decidir lliurement el seu futur. Això és Catalunya, aquesta Catalunya que ens agrada i aquesta Catalunya que volem que pugui projectar-se amb tota la potència per generar progrés i benestar. Però també durant aquests 5-6 anys, ostres, disculpeu, ens hem agradat molt, eh? Jo hi ha dos moments que els he trobat sublims durant tot aquest procés. Un és el 9 de novembre, l'actitud de la gent a l'hora d'anar a votar. I l'altre, potser el que a mi m'ha agradat més, va ser la Via Catalana de l'any 13. L'altre dia era del Tebre, jo sóc de Terrassa, capital del Vallès Occidental, Sabadell també és capital, però vinga. Doncs l'altre dia vaig anar del Tebre i pujava amb el cotxe i pensava, ostres, l'any 13, l'11 de setembre de l'any 13, a cada metre hi havia un català i una catalana que es donava la mà amb algú altre que no sabia ni qui era, ni li preguntava qui era, d'on venia i què pensava. I junts ens vam donar les mans per guanyar la llibertat d'aquest poble. Un poble que és capaç de fer això, amb aquella actitud, és simplement extraordinari. Jo recordo, en un barri de Terrassa, un barri de catalans de procedència majoritàriament andalusa i extremenya, va venir un senyor del PSOE, justament del PSOE dur, contundent, i amb una samarreta de la selecció espanyola de bàsquet, l'home em va mirar i va dir «Hòstia, ¿por qué no nos habéis avisado?» No? És a dir, el concepte de dir «Vosaltres que heu estat capaços de fer això, per què no ens heu incorporat en aquest tema?» Tothom hi està incorporat. Explicaven que un corresponsal, no sé si és del Financial Times, el New York Times, el Times, un diari important que tenia la seu a Madrid com a corresponsal, el van enviar a la manifestació de Barcelona d'aquest 11 de setembre. Diu, hosti, què vaig veure allà? Vaig veure una gent alegre, optimista, positiva, esperançada. Aquesta és una força simplement indestructible. És la nostra força. Som un poble dempeus, amb uns valors positius, amb una actitud extraordinària i que estem deixant bocabadat el conjunt d'Europa. I quina és la nostra eina més poderosa? La democràcia, les urnes. I aquí nosaltres diem sí a la independència, sí a l'Estat català, sí a la República Catalana. Però el primer sí hem de dir sí a la democràcia amb totes les conseqüències. Deixeu-me explicar-vos dues anècdotes, fer tres cites. La primera d'un personatge no conegut, un terrassenc també.
L'any 12 començàvem a fer actes per tot arreu, a diversos barris de Terrassa, i vam anar a un barri que es diu Sant Pere Nord. És un barri molt gran, és un barri que té 22.000 habitants, a Terrassa. També origen, sí, sí, com la Conca, una mica més gran que la Conca, diguem-ne. Un barri de catalans, en aquell cas concret, sobretot d'origen andalús i murcià. I acte, dèiem, volem votar, farem un referèndum. I de cop es va aixecar un esbarat. Esperem que aquí, a Montblanc, no se n'aixequi cap d'esbarat. D'aquells personatges que tu ja veus que faran alguna cosa rara, eh? Ja el veus inquiet durant tota la xerrada. Un senyor s'aixeca, venes inflades, i diu en català, eh? En català. Diu, nosaltres no tenim dret a votar, Catalunya no té dret a votar perquè som propietat d'Espanya. Va quedar més descansat que la punyeta, l'home. I això poca broma, eh? Això és l'article 1.2 de la Constitució. La soberania nacional reside en el pueblo español del que emanan los poderes del Estado. És això, no existim, som irrellevants. Des de la seva perspectiva no existim. Parèntesi. El Rajoy, com a concepte, l'home ha dit el següent. Diu, la principal funció que me han encargado los españoles es garantizar la unidad de España. És molt fort, això, eh? No el progrés, no el benestar, no la cohesió social, no, no, és garantir la unitat d'Espanya, el que deia aquell personatge que va sortir esbarat. Després va sortir un home gran, un català d'origen andalús, d'aquells que es va aixecar amb un halo de solemnitat. Jo crec que va dir una de les frases més extraordinàries de les que he sentit en aquest procés, des de la senzillesa i el sentit comú. Diu, nosotros no tuvimos miedo de la dictadura. ¿Vamos ahora a tener miedo de la democracia? Yo no sé qué votaré. No sé si votaré sí o votaré no. Pero yo quiero decidir, yo quiero votar. L'1 d'octubre depèn d'això. Aquell home, aquell senyor, feia un exercici de dignitat individual i col·lectiva. Aquest és el gran missatge que nosaltres hem de ser capaços d'explicar. Segona cita. Una persona que no és catalana, de la resta de l'Estat, d'una veu d'aquelles que es troben a faltar molt. Perquè on són els pretesos progressistes que hi ha més enllà de la franja de Ponent? Costa, eh, d'escoltar-los i de sentir-los. Que és en Rajoy que sap que som aquí reunits. Diu, ¿dónde están esta gente? ¿Eh? En Montblanc. Va ser... Doncs Iñaki Gabilondo és dels pocs que encara queden. I l'altre dia també deia una frase, també inspiradora, deia, los problemas no se prohíben, los problemas se resuelven. Si creuen que poden prohibir un Parlament, poden prohibir un govern, poden prohibir tots els alcaldes d'aquest país, els 22 alcaldes que han donat la cara aquí a la Conca de Barberà, que poden prohibir tota la gent que ens hem manifestat cada vegada, cada dia, la gent que votarem, és que no en tenen absolutament res. I tercer element, i és un personatge que no és gens sant de la meva devoció, però en la línia que heu apuntat va expressar una actitud radicalment diferent. Ho explicava el Ferran. En el referèndum al Regne Unit britànic, jo recordo un dia que van entrevistar David Cameron. I van dir, què li sembla això que estan plantejant els escocesos? I Cameron va dir quatre coses, ho recordo perfectament. Primera, no m'agrada gens allò que estan fent els escocesos. En versió Pedro Sánchez o Mariano Rajoy, sona, oi? No nos gusta nada lo que están haciendo los catalanes. Però va dir una segona cosa. Va dir, però amb la mesura que la majoria del Parlament escocès escollit democràticament demana de fer un referèndum, jo tinc l'obligació política, moral i democràtica de deixar fer aquest referèndum. És a dir, la majoria que tenia l'Scottish National Party era molt menor a la majoria que tenim la CUP i Junts pel Sí en el Parlament de Catalunya. I amb els diputats valents de Catalunya Sí que es Pot que estan acostat d'aquesta actitud democràtica. Tercera, jo no vull ningú al Regne Unit contra la seva voluntat. I quart, i també ho apuntava el Ferran, faré tot el possible per explicar als escocesos que dins millor que fora. Els forts pacten, els dèbils imposen. El Regne Unit és fort perquè sap que té un projecte o creia que tenia un projecte per oferir als escocesos i per això pacta un referèndum. Els dèbils, els que no tenen projecte, els que no tenen proposta, imposen, reprimeixen. Aquesta és l'actitud lamentable
avui de l'estat espanyol. Darrera anècdota i vaig cap a la part final i disculpeu que potser m'estic allargant més del compte. Que és una que ens va passar en el Parlament de Catalunya en l'última legislatura, que vam constituir una comissió d'estudi de l'autogovern. Encara utilitzàvem eufemismes aleshores. Ara no, ara ja, ostres, la llei de transitorietat jurídica, Ferran, quin honor, fundacional, quin honor, i fundacional, quin honor, de poder-la haver aprovada. Doncs van comparèixer dos diputats escocesos, encara no havien votat a Escòcia, encara no havien fet la votació de l'any 14, me'n recordo el dia, exactament el 19 de setembre del 14, perquè va néixer el meu fill. Que bonic, oi? Això. I el dia següent aprovàvem la llei de consultes no referendàries del Parlament, que la vaig portar jo, vaig ser el ponent i no vaig tenir ni 24 hores de descans, per entendre. Doncs vam convidar dos diputats, un de l'Scottish National Party i una diputada laborista. I ens van explicar com estaven gestionant el seu referèndum. I hi va haver un moment culminant quan un diputat socialista català, el nom del qual no desvetllarem avui aquí, va centrar la pilota per tal que la diputada laborista, socialista, escocesa, pogués xutar amb la porteria buida. I va ser d'aquelles preguntes que comencen amb l'oi. Oi que si vostès no haguessin pactat el referèndum amb el Parlament de Westminster no l'haguessin fet, oi? I la diputada aquella va dir sí, sí, l'haguessin fet igualment, perquè la majoria de diputats del Parlament escocès va dir havien estat escollits per fer aquest referèndum. Haguéssim tingut alguna dificultat de caràcter operatiu, però el referèndum l'haguéssim fet igualment. Quan vam sortir fora, i això ja no surt reflectit en el diari de sessions, hi va haver un altre diputat, el nom del qual tampoc no desvetllarem, que va fer la pregunta més extraordinària que he sentit mai en aquest sentit. Es va adreçar a la diputada aquella i li va dir: però no haguessin tingut por si no haguessin pactat el referèndum que hagués vingut la policia o l'exèrcit a retirar urnes? Hosti, la dona aquella se'l va mirar amb cara de perplexitat, volent dir, jo intueixo que devia dir excrescència humana, què m'estàs dient? I va fer una resposta de dir we are British. I una altra paraula, shame, vergonya. I això és el que està vivint l'estat espanyol. En aquests moments està suspès el dret de reunió, la llibertat d'expressió, la llibertat de premsa, aquest és l'estat espanyol avui i aquí. En qualsevol cas, anem en positiu, estem en condicions de construir un país extraordinari. Nosaltres podem ser l'Holanda, la Dinamarca, la Suècia del sud d'Europa. Són països amb molt creixement econòmic i amb molta equitat social, amb molta justícia social. Fem-ho, tenim aquest compromís. I darrera qüestió. Ens estan dient que tot allò que estem fent és impossible. Era impossible la via catalana. Era impossible el 9 de novembre. Era impossible guanyar les llibertats que hem anat guanyant a pols. Impossible, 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 por, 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 por. Deixeu-me acabar amb una cita molt bonica de Joan Maragall, el poeta, l'avi del president Maragall. Ella revelava davant d'aquesta idea que és impossible abraçar els ideals. I Maragall, en una conferència a la Universitat de Barcelona a principis del segle XX, apel·lava als joves i els deia: demaneu l'impossible per fer-ho possible. I els deia: no sou joves? Doncs demaneu la lluna. I no tingueu cap dubte, la lluna anirà venint. Al principi la gent se'n riurà de vosaltres, la gent d'ulls tèrbols i boca espessa, la gent dels cercats tabernacles, la gent de la feblesa o la malura, la gent de lo possible se'n riurà de vosaltres. Però quina diferència, quin riure, un riure trist, un riure buit, un riure impotent. I mentrestant la lluna començarà a acostar-se i mentrestant nosaltres guanyarem la llibertat d'aquest poble el dia 1 d'octubre. Visca Catalunya lliure.
Finalment, per tancar l'acte, tenim l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu. És cert que és un honor molt gran poder tancar aquest acte, però això ho voldria compartir amb tots els alcaldes de la Conca de Barberà. El dilluns d'aquesta setmana, els alcaldes de la Conca ens vam reunir a la sala noble del Consell Comarcal i després de debatre qüestions que ens afecten el dia a dia com les taxes d'escombraries o com els serveis socials, ens vam interrogar tots i crec que d'una forma molt sincera sobre què faríem a l'1 d'octubre. I un a un vam fer una intervenció sobre què faríem en cada un de les viles i dels pobles de la Conca de Barberà. I per una unanimitat absoluta, tots vam dir que garantiríem el dret del vot a tots els nostres ciutadans, que hi haurien locals i que hi haurien urnes. I jo crec que va ser una expressió molt compactada i molt sincera de tots nosaltres, perquè no puc dir pas que hi van haver uns que haguessin sigut més agosarats i els altres menys. No, en absolut. Va ser una expressió, crec que molt sincera i molt unànime de tots, i molt compactada, que no hi havia uns que en volguessin més i els altres menys, que tots anàvem i som diversos, i pensem divers. En aquesta nostra comarca, tots anaven en el mateix sentit: garantir la llibertat de vot dels nostres ciutadans. I això, quan se va acabar la reunió, jo pensava, quin orgull la Conca de Barberà. Una comarca que a cops quan fem una visió retrospectiva ha sofert molt. Va sofrir fa 100 i escaig anys amb la fil·loxera, que vam quedar petrificats, sense activitat econòmica, i no ens va arribar la revolució industrial, i vam sofrir molt per tots els cantons amb els estralls de la Guerra Civil, i no vam tindre fins a l'any 77, amb l'arribada de l'autopista, la verdadera revolució industrial i passar d'una economia agrària a una economia industrial. I ara ens deia el conseller Rull, que havia estat a Sarral i que havia vist la potència econòmica de la Conca de Barberà, i a Montblanc i en totes les contrades hi ha aquesta renaixença un altre cop de la Conca de Barberà. I hem deixat enrere divisions, i hem deixat enrere coses que no cal anomenar, i avui tots els alcaldes estem units en aquesta nova renaixença, en aquest suport a la llibertat de la nostra pàtria, i això d'aquí ens té a complir i ens omple de goig. Aquesta terra, que és eixorca i difícil, sempre el seu progrés ve junt, al costat, acompanyant els processos de renaixença, els processos de la llibertat de Catalunya. I jo us demano, alcaldes, demano a la gent de l'ANC, us demano a tots els ciutadans i ciutadanes,
ja en diversos processos electorals que hi han hagut en els últims anys, aquesta comarca ha estat de les més significatives en el vot nacionalista i en el vot catalanista. Molts cops hem encapçalat la Conca de Barberà en aquest sentit, ser la comarca en què hi havia aquest vot més agosarat, junt amb el Priorat, amb les Garrigues aquí en el sud, i molts cops superant comarques com el Pla de l'Estany o el Gironès, aquestes comarques nord-enllà on diuen que es cova el catalanisme. I això no és cert. Sempre hem tingut aquesta tradició. I jo us demano, a l'1 d'octubre, la Conca de Barberà té que ser la comarca amb més participació i amb més alt percentatge de vots pel sí. Ho podem aconseguir. Som una comarca que tenim aquesta unitat entre tots els ajuntaments i que, si volem, i només necessitem un esforç de 15 dies més, tindre un gran resultat en les nostres urnes. Segurament podem ser la comarca i donarem un exemple en el nostre país que més participació tinguem i que més percentatge de vots pel sí tinguem. I us demano aquest esforç als alcaldes, a l'ANC i a tots els ciutadans. I voldria acabar, després de demanar aquest esforç, que n'estic segur que el farem, amb una qüestió que jo crec que ens ha d'interrogar a tots. Vinguent cap aquí a la plaça de Sant Francesc, ens hem cruzat amb els Mossos d'Esquadra. No, no, jo vull dir, i jo he llegit en els seus ulls la tristesa que m'han encomanat de dir és que estem aquí perquè ens ho han manat. I m'interrogaven de dir com anirà, com a alcalde, no? I jo dic, vosaltres sabeu que sou la nostra policia. Ja sabem que la fiscalia us vol enfrontar amb els alcaldes. Ja sabem que la fiscalia us vol enfrontar amb la ciutadania. Però sapigueu que teniu la nostra estima, que teniu el nostre reconeixement i que sabem absolutament que si feu alguna cosa serà perquè us obliguen, però que esteu amb tots nosaltres. Per això jo demano que fem un exercici tots. Si ens trobem alguna qüestió en què tinguin que intervindre els Mossos d'Esquadra, que comprenguem perquè és la vera veritat que ho fan per obligació i que ells estan amb tots nosaltres i els tenim que tindre al costat de tots nosaltres. I tenim que comprendre que estan en una situació extremadament difícil i no posar-los més difícil del que ja ho tenen. Però jo us demano a tots que sapiguem amb intel·ligència en tot aquest procés saber i demostrar que els cossos de seguretat dels Mossos d'Esquadra estan al servei del nostre país. I també vull dir una qüestió. Avui ha sortit que alguns policies municipals havien interdit, amenaçat, arrencar algun cartell a favor del referèndum. Això és culpa dels alcaldes.
Els alcaldes som els caps de la policia municipal i els alcaldes tenim que dir... Els alcaldes tenim que dir a la policia municipal, com a caps que són, que s'abstinguin de posar-se amb qualsevol ciutadà que pengi un cartell. O que faci propaganda o faci un acte a favor del referèndum. Perquè aquesta és la nostra responsabilitat. I una responsabilitat que no ens en podem eludir. Tenim que ser, en aquests 15 dies que ens falten, cauts, serens. I si aconseguim aquests dies que tenim allà en aquell cronòmetre de l'Ajuntament de Montblanc que ens va marcant quan falta pel dia 1, si anem com fins ara, si no cometem cap error, si fem la campanya com l'hem començat ahir a Tarragona, segur que el dia 1 serà el dia de la llibertat de Catalunya. Per tant, conseller, vos nomenàveu Maragall. Jo ho diré en paraules de l'Espriu. D'aquí al dia 1 ens mantindrem fidels al servei d'aquest poble. Visca Catalunya lliure! Que vinguin els alcaldes també, que vinguin.